Controlar des de l'aire tota l'extensió d'una explotació agrària serà possible amb la iniciativa d'Espectral Geo, una empresa que ha ideat la monitorització amb precisió de l'agricultura i la ramaderia emprant drons. Veure si li falta aigua o si no li falta, on és millor regar, en quin moment. Es podrà veure les malalties, si una zona de la plantació té qualsevol fallida en alguna dels seus processos, doncs es pot detectar, es pot prevenir. En aquesta oficina no hi ha papers des de fa anys. És la seu de la companyia hotelera Artiem. Han desenvolupat una plataforma que permet automatitzar les feines més monòtones perquè així el personal pugui dedicar-se a tasques que els facin sentir més útils. Ara volen aconseguir els ajuts europeus per poder comercialitzar-ho a tercers. És capaç de discernir si un mail conté una factura o no la conté, sap que és una factura o una reserva, o un pagament, i tot això sap què fent-ne amb ell, i ho fa absolutament, tot. I al final del dia, doncs, els humans, doncs, les persones que fan feina aquí, doncs, prenen decisions a partir d'aquesta informació. Són dos dels tres projectes tecnològics que es presenten avui vespre a l'Ateneu de Maó. Dijous que ve serà el torn de l'energia i més endavant el del món rural, el turisme i l'agenda urbana.